Avui quin dia és? Dia 4. Dia 4/4 del 2015. Yeah. Portem una hora i pico aquí esperant per fer una foto del Pato Donald. No, el Pato Donald. Estem esmorzant. Això és meu. Més el Nesquik, xocolate barra lo que quiera ser. I això és el de la Imma. Hi ha una torrada, dos. També el cacaolat Nesquik, que vull fer pet. Con la mama, con Valeria, corre. Nutella. Entrem a la Walt Disney Studios, que avui Imma està oberta. De 10 a 9. I són les 11:30, potser? Potser, sí. Més o menys, de 10 a 9. Hollywood Tower. Què t'ha semblat, Imma? Molt bé. No tenia miedo. Un poquito.
Però Què t'ha està semblat? superbé. Molt bé, m'ha agradat molt. Com és un ascensor que et va baixant i pujant, però la distància com és poqueta, fa impressió perquè vas agafat només per un cinturó, no vas com l'Huracan Condor, que vas agafat amb arnès i estàs segur. Aquí no, vas petitet i vas baixant i pujant i quedes suspendido i en el aire i està molt bé, està molt bé. I a alguien se va volar. Ara a menjar. Ni a la sopa. El menú d'avui. Hamburgues amb formatge i pollo con queso. M'agrada més a la seva. Però tu tienes aquí queso guay. Que aprofiti! Acabem de pujar, sí. Acabem de pujar a Ratatouille. I què ens ha semblat? Una puta passada. Sí. És xulíssim. Entres amb ulleres de 3D, te muntes amb una rateta, Sí. tot ho veus gran i a damunt hi ha un munt de pantalles amb 3D. Te vas movent per diferents sales com si fos Segueixes una a la rateta. rata, Com si estiguessis la protagonista. Sí, al costor Sí, i vas com una rateta. Mola molt. aconsecable. Sí, home, has fet una merda i he pujat fins a la meitat. Està... Hola, que mal. Ah. Vale, però això és un vídeo. Pues anem. Acabem de sortir de Armageddon, efects especials i bueno, no té res, és quasi igual com el del PortAventura, l'espectacle que hauran anat a l'estiu, cony, o després de Halloween. Surt foc i tot això a Mèxic. Més o menys és igual. Això mola més el de PortAventura que aquí. Ojo! Nada, no, això haurà, Ara anem a retaule. Que xulo, però... Mira, entrant-nos de nit són les 8:30. Mira.
Disney, Disney, Disney. A veure si em deixen gravar i si ens podem pujar.